Bon dia, és la notícia del dia i continuarà sent notícia les properes hores. Atenció a la situació meteorològica perquè s'ha de complicar encara més avui cap vespre, de nit i també demà. Un temps marcat per la baixada del termòmetre, respecte sobretot les temperatures de dissabte, per les precipitacions i les properes hores també marcat pel fort vent que bufarà de Gregal i de Tramuntana. Veiem ara quina és la situació. Anem cap al sud de l'arxipèlag, a Eivissa, a les Pitisbes, és on les darreres hores ha plogut més i de moment encara tenim la situació complicada. Com veiem, ens mostra aquesta imatge des d'Eivissa, el cel encara bastant tapat. Teníem algunes clarianes ara fa una estona, però s'ha de tornar a tapar arreu de les Pitiuses amb una temperatura vila de 13 graus. El vent de Gregal ha arribat a 60 km per hora. D'Eivissa anant cap a la Savina i veiem quina és la situació. Qualque clariana, com veiem ara mateix, a Formentera, clarianes però núvols al fons, el vent bufa amb intensitat i la temperatura ara mateix a la Savina és de 12 graus, amb vent que també és de Gregal. De la Savina, anant cap a Palma, han arribat les precipitacions de forma bastant intensa ara mateix a la zona de Mallorca i, de fet, veiem el cel molt gris en aquests moments i plou a punts de ciutat amb una temperatura tan sols de 12 graus, quan divendres en aquestes hores en teníem 17. I de Palma, anant cap al nord de l'arxipèlag, a la zona del Toro, i com veiem, situació de cel molt tapat ara mateix del Toro, mirant cap a Fornells i plou en aquests moments. Aquesta és la temperatura de Mahó, 12 graus, amb precipitació que a les darreres hores s'ha intensificat a Menorca. Veiem ara imatges d'aquestes darreres hores del canvi de temps tan espectacular que han tingut. Aquesta és la platja de Can Pere Antoni, a Palma, cel molt tapat i la mà, de moment tranquil·la dins les badies, s'ha d'anar complicant aquesta situació marítima arreu de l'arxipèlag i aquestes ja són imatges d'Escorca. Aquests xaragalls que començaven a créixer a punts d'Escorca amb precipitació bastant abundants en aquestes àrees, com veiem a qualque torrent, i ja anem cap a la Savina. Temps avui de matí, com veiem, dominat per mar a mar i per aquestes precipitacions que a Formentera han estat molt intenses. Pluges les darreres hores a Formentera, on ha plogut més de l'arxipèlag. Entre ahir i avui han caigut fins a 54 litres per metre quadrat en Espujols, o fins a 50 al Pilar de la Mola. També precipitacions importants, 51 litres per metre quadrat de les darreres 24 hores a Sant Carles de Peralta. I com veiem, també han arribat a acumular pluja important. Són pluges fins a la 1 d'avui a migdia en molts punts de Mallorca, fins a 39 litres a Porto Colom, 38 a Pollença, és fins a la 1. Després continuaven aquestes pluges i fins a 20 litres, per exemple, a Mahó. A les imatges del Meteosat veiem aquesta borrasca com s'ha anat a poc formant les darreres hores. Es formava entre la zona d'Eivissa i també de la península i a poc veiem com el remolí s'ha format i sobretot ara mateix tenim aquest ull de la pertorbació damunt les Pitiuses. Parlant de les properes hores, encara de més pertorbació la tenim aquí. A poc s'ha d'anar traslladant cap al llevant de l'arxipèlag i serà quan es traslladi cap al llevant quan tindrem vent més intens, com veiem aquestes isobares tan juntes que arribaran sobretot aquestes properes hores a la zona de les Pitiuses i també a Mallorca. Atenció, avui cap vespre, temps molt complicat. A Eivissa i a Formentera, situació marcada per cel tapat, precipitacions i atenció al vent. Cops que poden arribar als 100 km per hora. També temps molt complicat, tant a Mallorca com a Menorca, dia molt gris, amb precipitacions. Atenció a la serra de Tramuntana, que aquestes properes hores poden arribar a superar els 100 km per hora. I el vent, que a poc serà molt intens, sobretot al ponent, en temperatures que no canvien. Un termòmetre, com hem vist, com a molt 13 graus a Eivissa, i aquesta serà la màxima de la jornada. A nit, el vent continuarà bufant amb molta intensitat a tot l'arxipèlag, sobretot al ponent, i atenció demà de matí, perquè continuarem amb aquestes precipitacions localment intenses. A partir del cap vespre, però, ja més ullades de sol. El vent, com hem dit notícia, i la situació marítima també molt complicada les properes hores. Situació marítima marcada encara per mar brava, mar desfeta, ones que en aquest sector poden arribar als 6 metres, fins i tot una mica superiors, vent com veiem molt intens de component nord de Gregal, que pot arribar a força 8 aquestes properes hores a tot aquest sector de l'arxipèlag. Davant de previsió, ja veiem com aquesta situació acaba, ja a partir de dimecres pugen una mica les temperatures, encara tindrem intervals de núvols, i la situació que enviarà per l'arribada encara de masses de núvols procedents, però de ponent seran diferents, tindrem aquesta situació marcada per l'arribada de núvols, però sense gaire precipitació. Hores complicades, aquestes que venen, atenció al vent i també a les precipitacions. Bon dia.